Bona tarda a tothom. És un plaer estar aquí per compartir reflexions amb tots vosaltres. Un agraïment al president i al director de l'escola per haver-me invitat. I bé, doncs, a mi em correspon aportar algunes reflexions, com deia, per compartir respecte al que hem titulat Cohesió d'equips per a projectes efímers. Bé, entenem projectes efímers com projectes curts, de poca durada en el temps, i que en realitat requeriran de la nostra dedicació d'una forma especial si estem pensant en la cohesió de l'equip que l'ha de dur a terme. Jo crec que podria ser un exemple d'un projecte efímer que ha passat avui aquí, i ha passat abans, però avui s'inaugura aquesta preciosa aula. Dono l'enhorabona per la idea i pel resultat, perquè és preciosa. Doncs aquí, en un moment determinat, s'ha decidit que es converteix un espai en una aula. I això ho ha tingut que portar a terme un equip que potser mai havia col·laborat d'una forma cohesionada. No? Doncs aquest, per exemple, en podria ser un cas. Podria ser un altre cas d'un projecte efímer, el desenvolupar una iniciativa entre portar a terme alguna activitat concreta entre la ciutat i el port, per posar exemples que crec que són de la vostra quotidianitat. Entenent el projecte efímer com a passatger i de curta durada, crec que d'alguna forma posar èmfasi en els detalls del propi projecte és molt important. El fet de que en si mateix sigui en un temps present i que hàgim de condensar els recursos i les habilitats que l'han de dur a terme en aquest moment fa que ens puguem d'alguna manera posar en situació com que a la vida quotidiana sempre és important orientar la nostra tasca a allò que està passant en el moment. I això, en el fons, és sempre un aprenentatge de vida, perquè si estem atents a tot el que en aquest moment podem aprendre i podem posar en pràctica, ens pot donar molta informació sobre les nostres capacitats, les nostres habilitats, però també les nostres oportunitats de millora. El fet d'engegar un projecte a través d'un equip i buscar la cohesió d'un grup de persones fa que hàgim de conèixer les nostres millors habilitats, visibilitzar-les, compartir-les i d'alguna forma posar-les en comú perquè l'equip pugui ser un focus de cocreació. Nosaltres, en realitat, si recordem de com apreníem de petits, som exploradors per naturalesa. Però ja hi han d'haver unes característiques en el context, en el clima relacional, que permetin que aquesta exploració es doni a terme. Perquè la vida, la quotidianitat, ja ens ocupa molt sovint, ja ens demana molt la nostra atenció. I és necessari que hi hagin alguns aspectes que ens facin orientar la nostra atenció i la nostra actitud envers el que volem produir i el que volem portar a terme. Jo considero que hi ha tres aspectes bàsics en aquest punt, que són crear curiositat, facilitar la curiositat, compartir un espai de confiança i oferir l'oportunitat de que allò que s'està visquent realment és atractiu i pot aportar-me alguna cosa que jo pugui valorar. I això és quelcom que el docent o el facilitador ha de preparar abans del treball en equip. El fet primordial de gaudir amb tot plegat ens permetrà tenir l'oportunitat d'incloure aquest procés com un factor d'aprenentatge. Jo proposo el fet de que la cohesió d'equips en si és un valor transversal durant tota la vida d'un projecte. I si estem parlant de projectes curts en el temps
i que d'alguna forma requeriran més la nostra atenció, en major mesura, ja que normalment quan ens trobem per iniciar qualsevol tipus de projecte i més en aquestes condicions, quan arribem, normalment som més o menys desconeguts. En realitat, som persones, no som un grup. El grup començarà a constituir-se quan treballem en ell. Primer som persones que ens unim, constituïm un grup i després generem un equip. Això comporta també determinades resistències que hem de convertir en flexibilitats. I aquí el treball del docent també és fonamental. Facilitar aquelles condicions a través de recursos, metodologies, objectius de treball, actitud i orientació en la tasca que pugui facilitar una flexibilitat i que les expectatives d'aquells que formen part de l'equip puguin estar realment d'acord i en coherència. Per això es planteja un concepte molt simple, que és l'equipatge, que ve a dir que cadascú de nosaltres portem nosaltres a tot arreu on som, en tots els rols de la nostra vida, tenim el nostre equipatge. I aquest equipatge, en realitat, si és una suma de molts equipatges, de totes aquelles persones que formen part d'aquell equip, la suma és del tot, sempre és molt més que les parts. Però el meu equipatge, moltes vegades, fins i tot jo mateix el desconec. Realment, jo conec, sóc conscient de totes les meves habilitats, capacitats, recursos, potencialitats que puc desenvolupar en un moment en què jo, a més, tinc l'oportunitat de compartir amb altres persones els seus equipatges. Moltes vegades ens trobem en què tenim tot l'equipatge però ens l'hem deixat a casa. O, fins i tot, no sabem l'equipatge que tenim. Jo us proposo un petit exercici per tancar d'alguna manera la meva petita aportació, diguem, a nivell de reflexions respecte a la cohesió d'equips, que és, estem parlant de l'equipatge d'aquelles persones que formen l'equip, no? Però i el meu equipatge com a facilitadora, com a docent? Jo conec el meu equipatge, sé les capacitats, quines són les meves habilitats i de quina manera jo puc aportar valor en la cohesió d'un equip? Les conec bé? M'he preparat per fer-me responsable d'un grup i perquè aquesta responsabilitat sumi lideratge, planificació, metodologia, permeti alhora compartir uns objectius que jo m'he plantejat, unes idees claus que tinc presents a l'hora de treballar i que vull transmetre a l'equip i que vull que aquest equip porti a terme. Tot això jo realment ho he preparat per poder-ho transmetre, perquè el significat que jo li aporto sigui el mateix significat que les altres persones rebran, que això d'alguna forma n'anomeno gestió de significats, que és molt important, perquè els objectius i el significat de tot el que portem a terme moltes vegades solament està en el nostre pensament, l'hem de compartir. I és un dels punts que jo us plantejava amb una petita idea metafòrica, que n'hi dic el camarí ambulant, i que és tot allò que d'alguna forma he de preparar abans de fer-me càrrec de liderar un equip. El camarí ambulant seria aquella part que normalment tots tenim treballada, que és estic a casa o estic a l'oficina, al despatx i em preparo la meva sessió o classe de docència. I tinc el material, tinc la documentació, tinc molt clar el lloc on he d'anar, he enviat tots els emails necessaris, sé l'hora. Però
un quart abans o 20 minutets abans de començar a treballar amb un equip de persones, com estic jo? Com em trobo? Què ha passat avui en el meu dia? Puc fer, per exemple, un escàner emocional. Puc veure com estic emocionalment. Estic trista? Estic alegre? Estic decepcionada? Estic rabiosa? Estic col·laborativa? Quin és el meu estat? I un altre fet, com està la meva energia? Jo tinc l'energia necessària per conduir un grup, per fer-me càrrec, la responsabilitat de fer-me càrrec d'un grup? Doncs això ho puc tenir present amb aquesta metàfora del camarín volant i dedicar-hi una estoneta que en 5 minutets en tindríem prou abans de començar i fins i tot tenir preparada una tècnica de relaxació, de meditació que ens pot ajudar molt i fer un exercici de centrament de tal forma que jo pugui reconstruir el meu estat emocional, la meva energia, la meva vinculació, la meva actitud per fer-hi front. D'aquesta manera segurament tindré molta més possibilitat de ser conscient també jo de les meves capacitats, habilitats, recursos i tot allò que jo vull transmetre perquè la meva aportació sigui també positiva respecte al grup. I per acabar, plantejar-vos una pregunta oberta per la reflexió, que seria: volem que l'aula sigui una escola de vida? I la deixo oberta perquè, si voleu, doncs li doneu un to. I fins aquí. Moltes gràcies per la vostra escolta.